Hola, en esta pràctica anem a aprendre com restaurar una imatge que ja hem guardat prèviament d'un sistema operatiu en dos màquines noves que les configurarem per a que recullen una imatge ja prèviament generada en Clonezilla. Bé, l'escenari de treball que necessitem és la xarxa interna executant-se, la que estarà connectada al router MikroTik. Després tindré el NAS també executant-se, que serà el que conté la imatge generada en Clonezilla. I després necessitaré una tercera màquina, que va ser la que executa el Clonezilla server. Aquesta tercera màquina també va estar connectada a la xarxa interna, evidentment, i el que va fer és servir la imatge, que en aquest cas en tenim guardada en el NAS, en les dues màquines que hem preparat per a que continguen finalment aquesta imatge que hem generat abans. Aquestes màquines, ara després us explicaré com n'hi ha que configurar-les. En principi l'Ubuntu Server podria, que és la que allotjarà el Clonezilla, com veu que ja ha muntat en el IDE. Bé, doncs podria muntar-lo el Clonezilla en una altra màquina, evidentment, en un Mint20 o el que siga. Qualsevol màquina que estigui en la xarxa interna pot fer de Clonezilla server. L'única condició és que estigui en xarxa i, evidentment, que tingui accés al NAS. Bé, vaig a crear-la amb l'Ubuntu Server, el Clonezilla server, per a que vegeu que jo podria triar bé la imatge que està guardada en el NAS com també la imatge que tinc guardada en el dispositiu local, que jo havia creat una imatge de l'Ubuntu Server tant en un dispositiu local com en el NAS. En principi, en la pràctica anem a utilitzar el NAS, però veure que també podríem haver utilitzat el dispositiu local. Bé, quines són les condicions de les màquines que albergaran l'Ubuntu Server? Doncs evidentment van a tindre que tindre la mateixa configuració que té l'Ubuntu Server original, és a dir, 1024 de RAM i un disc de 10 GB, que és la que albergarà el sistema. Aquestes màquines han d'estar connectades a la xarxa interna, tant el Clon 1 com el Clon 2, evidentment, i sí que tindreu que canviar en el sistema el mode d'arrencada. Fixeu-vos que teniu que marcar, jo ja ho tinc configurat, he posat el xarxa en la primera opció, és a dir, fixeu-vos que amb les fletxes podeu canviar l'ordre d'arrencada, doncs que quede xarxa en la primera opció i evidentment marqueu la xarxa, que estigui habilitada l'arrencada per xarxa. Bé, doncs això van ser les condicions per a tant el Clon 1 com el Clon 2, que estigui habilitada l'arrencada per xarxa i evidentment que tinga el disc dur de la mateixa capacitat que el sistema original. I, evidentment, el tipus de sistema operatiu que sigui el mateix que l'Ubuntu Server, és a dir, un Ubuntu de 64 bits. Una vegada tenim explicat l'escenari de treball, jo vaig arrencar l'Ubuntu Server, que és on tinc configurat o va fer el Clonezilla Live Server, i res, iniciar la màquina. Bé, en aquest cas vaig a fer una restauració en multicast. La primera opció, arranca el Clonezilla, és a dir, que el Clonezilla Server, és a dir, aquesta màquina, el que va fer és servir la imatge emmagatzemada en el NAS a dos clients que se van a connectar per xarxa, que són Clon 1 i Clon 2. Bé, mentre obri el sistema, ja sabeu que el Clonezilla n'hi ha que configurar primer l'idioma, després el teclat. Bé, doncs en el cas, triï l'opció de català, canvi la distribució de tecles, triï el genèric de 105 tecles, l'idioma d'espanyol i la variant del català. Aquesta opció la dice per defecte i inicia el Clonezilla. Així sí que vaig tindre en compte perquè no vaig utilitzar l'opció de Base Image, que és la que havíem utilitzat per a fer còpies de sistema i també per a restaurar imatges. En aquest cas vaig a triar l'opció Lite Server, la que me configura el servidor de Clonezilla en multicast. I així vaig a iniciar ja el servidor. Li vaig a dir que els clients se van arrencar per xarxa i així triaré que autodetecte el servei d'HCP, que serà el del MikroTik, que me'l configuro. I dic que sí. I així me dona les dues opcions, o distintes opcions.
Jo vaig en aquest cas a utilitzar la imatge emmagatzemada en el NAS, però podria també utilitzar la imatge que tinc en el dispositiu local. L'assistent és molt semblant, l'únic que canvia és que així, en aquest cas, jo vaig a configurar la sessió SSH i vaig a buscar la imatge on la vaig guardar quan vaig fer la còpia de seguretat del sistema. Li dic que d'acord. Si jo haguera utilitzat el dispositiu local, doncs m'haguera muntat els discos que tinc en el sistema que estic arrencant i jo ahir haguera triat, en aquest cas, el /dev/sdd, que és on tenia la còpia del sistema. Bé, així en aquest cas selecciono la IP del NAS, el port també el 22 i l'usuari, vaig a utilitzar l'usuari 03, que és el que havia definit que és el que tenia accés a la carpeta còpies, que així li havia dit en el NAS. La ruta d'accés és la carpeta de disk by label datos còpies, que és la carpeta que havia creat en el NAS per a guardar les imatges del Clonezilla i ahí és on les havia guardat. Aneu en compte de no enganyar-vos al posar la ruta /srv /disk-by-label datos còpies. Bé, li dic que sí, que faig la connexió, li dic que efectivament pose el password admin01 i li dono intro per a continuar. Inici el mode principiant i així tinc que triar l'opció de desplegament massiu per multicast, broadcast o BitTorrent. Després ja li direm que va ser multicast, però inicialment triem la massive deployment perquè van a ser dues màquines les que va clonar i volem que ho faci tot simultàniament a través de la xarxa. Bé, me diu que desplegament massiu des d'una imatge i això va ser l'opció correcta, li dic que sí i que vaig a restaurar el disc sencer. Li dic que sí, tot el disc. Bé, ara me diu que tria la imatge, el fitxer d'imatge per restaurar, que és aquest. Si ho teniu en el dispositiu local, canviava que era en lloc de userver bin era userver bin local. Però si ho teníem en el NAS, aquesta seria la imatge correcta, li dono OK, i me diu on vaig a restaurar la imatge. Li vaig a dir que sí, que és la SDA, el disc principal del sistema, i si vull comprovar la imatge abans de restaurar, li dic que d'acord, que la comprovi, i què faran els clients quan acaben la clonació? Vaig a dir-li que apaguen, que apague els clients quan la clonació acaba. Li dono OK, i ara sí que ja me diu quina és l'opció que vull, si multicast, broadcast o BitTorrent. Li vaig a dir multicast i per tant configuraré i me dona l'opció a configurar tres opcions. El nombre de clients que va clonar i el màxim temps d'espera. Si vull configurar únicament el temps d'espera, i ahir acceptarà tots els clients que arriben durant aquest temps d'espera, o que configurar únicament o donar-li l'opció de configurar el nombre de clients. És a dir, vull clonar dos clients, li diria, per exemple, en aquesta opció entraria i li diria dos clients. En aquest cas, perquè l'exercici sigui més complet, vaig a dir-li que li vaig a donar tant el nombre de clients com el màxim temps d'espera. Li dono aquesta opció, me pregunta quants clients a clonar, van a ser dos, i després me diu quant de temps vull que espere. El temps se comptarà des que se connecta el primer client. Vaig a donar-li 120, 2 minuts, perquè això se comptabilitza en segons, 2 minuts. Jo crec que entre que se connecta el primer i torna a arrencar el segon, tot i que té ahir quan inicia tinc unes opcions de configuració de la xarxa i tal, jo crec que li va donar suficientment temps. Li dono 2 minutets, li dic que d'acord. I el primer que va fer és comprovar que la imatge se pot transferir per la xarxa. D'acord? Conté un poc de temps d'espera, vaig a parar el vídeo i continuo quan acaba la comprovació. Bé, ja està acabant la comprovació, està arribant ja al final de la comprovació que la imatge és correcta i està preparant ja la xarxa per a fer-la esperar als clients. Bé, ja me diu que està esperant que es connectin els clients, disculpeu,
i que ja m'està preguntant si tots els clients han acabat els treballs de restauració. Doncs no, perquè encara no han començat. Per tant, vaig arrencar els clients, que en aquest cas anomenen clon 1 i clon 2. Ja havíem habilitat l'arrencada per xarxa, per tant inicia el primer client. I fixeu-vos que ja està arrencant per xarxa i m'està dient que com vull que arrencar. Si amb sistema operatiu local o Clonezilla Live Lite Client. Diu Restore 2020 11.15 imagen u server. Pues esta és l'opció que li vaig a donar, que vull restaurar el Clonezilla Live. Per tant, li dono intro i m'arrencarà el sistema. Fixeu-vos que fa una sèrie de comprovacions. I, doncs està ja connectant-se al Clonezilla server. I fixeu-vos que així arriba un moment que el clon 1 s'està executant i està com ahí parat, esperant. Està esperant que el clon 2 s'active també i una vegada activat, així cancel·lem. Així li haguera pogut donar més temps, si veu que potser 2 minuts no haguera sigut suficient, o s'haguera pogut, així li vaig a donar el mateix, que sí, que vull restaurar la imatge del server, del Clonezilla server. I fixeu-vos que el clon 1 s'està esperant i el clon 2 està executant-se i també està accedint al Clonezilla Live. Veurem com el Clonezilla Live, quan arriben les dues màquines i estiguen ben configurades, executarà la restauració del sistema en les dues màquines. Ja està creant la partició. I fixeu-vos com ara ja la segona màquina ha arribat i ja han començat i ja s'està clonant tant el clon 2 com el clon 1 estan executant. Hem clonat el swap i ara ja estem clonant el sistema. Com veieu, van els dos clon 1 i clon 2, s'estan executant i el Clonezilla Live Server, que l'havíem muntat en l'Ubuntu Server, però que ja us dic que ho haguem pogut muntar en alguna altra màquina, el que està fent és servint la imatge des del NAS. Bé, quan acabi el vídeo, quan acabi la clonació, això, continuo explicant. Bé, ja quasi està acabant, fixeu-vos com el clon 1 i el clon 2 s'estan executant i els dos en paral·lel, des de xarxa, estan rebent la imatge del sistema. I bé, havíem comentat que quan acabara la clonació, que s'apagaren els dos clients, que s'ha restaurat correctament la imatge, que està escrivint la taula de particions i fixeu-vos que ja s'està preparant per a tancar el sistema. I fem les últimes actualitzacions i processos per clonar la imatge correctament. Bé, una vegada acabada la instal·lació de les dues màquines, el que tenen que comprovar és que efectivament són un Ubuntu server, que a més tenien l'usuari admin01 amb la contrasenya admin01 també, i res més. Ara sí que ja està notificant el servidor de Clonezilla que està
que s'ha copiat la imatge i tot seguit veieu com s'apaguen les màquines. I ja, doncs, efectivament, ha acabat la clonació. Ara ja li podem indicar al Clonezilla server que efectivament que ja hem acabat i també podríem parar aquesta màquina. No sé si em deixarà. Li dic que sí, que sí que han acabat tots els clients. I sí, li confirmo que sí, que efectivament que han acabat tots els clients. I fixeu-vos com ara també vaig poder apagar el Clonezilla server perquè ja ha acabat la seva tasca. Mentre s'acaba per el Clonezilla server, el que ja puc fer és comprovar que els clons efectivament funcionen com a Ubuntu server. El primer que vaig a fer és canviar l'arrencada i vaig a posar-lo com estava predeterminat, que la xarxa estava baix del tot, i a més la puc deshabilitar ja perquè ja no vull que arrenqui per xarxa ni vull que ho tinc en compte. I en el clon 2 farem el mateix. En el sistema li direm a la xarxa que no la volem tindre activa i la posem en l'últim lloc. Bé, doncs arrencaré el client 1 i veuré que efectivament ha de ser un Ubuntu server amb l'usuari admin01 i la contrasenya admin01. Bé, així li costa un poc aquest treball perquè com no té el RAID instal·lat, intenta ahir veure que efectivament està això, pause ahir el vídeo i pareix que ja està acabant el muntatge, la tasca que estava executant. I ja podem veure que efectivament tenim el login de la màquina, que és un Ubuntu 20.04, l'usuari admin01 i la contrasenya la mateixa. Bé, ara pareix que faci un procés que també li costa un poc fins que fa el primer inici. Bé, i finalment ja podem veure com hem accedit a la màquina Ubuntu server amb la contrasenya de l'administrador. Bé, caldria potser executar i comprovar que efectivament el clon 2 també està clonat amb la mateixa imatge i que funciona correctament. I bé, amb això acaba el vídeo de clonació d'una imatge de sistema amb Clonezilla i amb Clonezilla server, millor dit, i en l'opció de multicast. Bé, fins al proper vídeo.